a l'altra banda del món és on viuen contents els barrufets. El nostre poble és el país on tot es pot fer. Si tu barrufes, jo també. Però alerta, aneu en compte, molt a prop hi ha qui us vigila. Ai, si us agafen Gargamel! Quina ràbia! No ens podran Haig d'agafar-los! A tots, a tots! No s'escaparan! Sempre podrem jugar i ser lliures per tot arreu. Sempre serem els barrufets. Si com nosaltres barrufeu, estareu contents i us ho passareu molt bé. Una gota d'això, un pols d'allò, una miqueta d'això altre i ara tot ben xarbotat. Ho he fet! Ho he fet! Arrel, em sembla que al final ho he aconseguit. Amb una cullerada d'això n'hi hauria d'haver prou per fer desaparèixer tots els barrufets. Però primer, la prova definitiva. Quin èxit! Si puc fer això un ximplet com tu, imagina't què farem amb els barrufets tan alegres. No siguis tan rondinaire, rondinaire. Si ens divertim, farem la feina més de pressa. Ho veus? Oi que és divertit? No suporto divertir-me. Au, vinga, riu una mica. Va bé per la salut. No suporto el que va bé per la salut. Ja sé que et farà riure, tu. La carota nova que tinc! No espiguis, Ja no ens cal veure els barrufets per enxampar-los, Arrel. Una ruixada d'això i els sentirem de seguida. Preparat per riure, rondinaire? T'encantarà, això! Espera't, que encara no estic a punt! Escolta, ja n'hem trobat un, Arrel. És allà. Per què rius com un ximple si encara no l'has vist, Ara ho sabràs perquè el barrufet fastigós. En Gargamel! Ho veus, Arrel? No poden fer res de res. Ara ens els endurem a casa i mirarem com es moren de riure. Ha dit que ens morirem de riure! Segurament ens anem cap a les cascades! No suporto les cascades. Vinga, ara barrufa ben fort, poca traça, i vigila el meu dit. Molt bé, ulleres. Som-hi, doncs. Ai! Caram, em sap greu, ulleres. Vigilava l'altre dit, jo. Tal com diu sempre el gran barrufet, si vols ser ben barrufit, t'has de barrufar tu mateix al llit. Ulleres, mira! Ai! Són el bromista i el rondinaire que es banyen al riu. Mira, ens fan adéu. Adéu, bromista! Adéu, rondinaire! No ens fan adéu, s'estan negant. Vinga! Ulleres, l'Adó i el Rascat. Cap avall, poca traça. Però, ulleres, si és... Poca traça, no podem perdre temps. Cap avall. Molt bé. Anem directes a la cascada! Auxili! Auxili! Ara ens negarem tots! Si jo ho puc evitar, no! Estireu, barrufets, estireu! Mireu, la corda està a punt
t'ho esbrinarà. No sembla pas que estiguin malalts. Escolteu, barrufets, què us ha passat? El que vol dir és engarga! Engarga! En Gargamel? En Gargamel? No fa riure gens, això. I he de trobar una cura eficaç i ben de pressa. Us podem ajudar en res? Jo sé una manera de fer que deixin de riure, amb una cançó ben trista. Vaja, m'ho pensava. Barrufeta, potser és com el xicloc. Si els espantem, els pesarà. Bona idea, covard. Oh, dia, no ha funcionat. No, sí. Si hi ha alguna cosa que pugui fer aturar el riure és això. Una mica de tintura de desmai, oli de ceba i una dosi doble de llàgrimes de cocodril. Aparteu-vos i barrufeu la respiració. Pel barrufet ha funcionat. Han parat de riure. Visca! Barrufa l'olla, potser n'he fet un gra massa. Vinga, barrufets, l'antídot no funciona. Hem d'anar a buscar altres ingredients al bosc. Hem de tornar al poble amb els ingredients que hem recollit. Ens hi juguem la vida dels barrufets. Espero que el gran barrufet el descobreixi ràpid, el barrufantídot. Ja està. Enrere, tots enrere. Respireu fort, barrufets. Vaja, estem curats! Visca! El barrufet, un núvol d'estrelles, i ve cap aquí. Barrufet sastre. Sí, gran barrufet. Ves ara mateix a buscar fil i agulla. Sí, gran barrufet. I ara tothom que vagi a buscar els seus llençols. Sí, gran barrufet. Els llençols? Caram, quin moment més estrany per fer bugada. No pateixis, poca traça. Tu fes el que diu el gran barrufet. La direcció del vent és perfecta, Rel. Aviat tot el bosc estarà cobert del núvol d'estrelles i els barrufets quedaran indefensos i moriran per culpa de les seves ridícules riallades. De pressa, barrufets, el núvol d'estrelles està a punt d'arribar. Ja està fet, gran barrufet. Però treballant a aquesta velocitat no es pot dir que estigui ben cosit. Estireu! Vinga! Estireu! Vinga! Estireu! Vinga! De pressa, gran barrufet, de pressa! Ho hem aconseguit. Ens aixoplugarem del núvol d'en Gargamel aquí i després m'hem pescat un bon pla per posar fi a tanta dolenteria. Ja està, ha de funcionar això. I ara seguirem el so de les rialles dels barrufets i mirarem com aquests xitxarelos blaus es tornen beneis de tant riure. Ànsia! Barrufets, esforceu-vos! Així es barrufa! No deixeu que us toqui! Estireu! Estireu! Barrufecte. I ara farem que en Gargamel vagi sota l'arbre i li abocarem aquesta bossa de núvol d'estrelles. Vinga, barrufet, som-hi! Vinga, vinga, no ho sentirà això en Gargamel. Vinga de tot cor, barrufets. No suporto gens el cor. Ei, què vol dir això? Fer una cosa de tot cor és una frase feta que, per si ho vols saber, significa... Molt bé, així m'agrada. Escolta, Rel, el fastigós riure dels barrufets. I de tot cor que riuen. Vinga, barrufets, pareu de riure i prepareu la bossa. Ja ve en Gargamel. Gargamel! Ja ve! Això sí que és divertit!
Déu meu! Us he sentit, barrufets. I ara us veig, a més. Rieu ara que podeu. No us semblarà gens divertit tot plegat quan us porti al meu laboratori. Tinc molts barrufets per treballar. Aviam, què faré primer? L'experiment amb oli bullent? Oli bullent! Quina escalforeta! O potser serà millor l'experiment amb aigua glaçada. Què és això? Més barrufets morts de riure? Vinga, Rael, no em vull deixar cap ni un. On sou, barrufets meus? Sóc aquí, Gargamel. Ara sóc jo que me'n riuré de tu. Vinga, amic meu. No ho facis. No hi ha dret. Ens hem pres el teu antídot, Gargamel, però te n'hem deixat una mica. Adéu-siau. Hem rigut molt, saps? Aquest antídot aturarà el meu riure infernal. I després us enxampareu. No queda gens d'antídot. I fins que n'hagi fet de nou, poden passar setmanes.